Senyor Fullana. Sí. Bueno, jo entre la preparació del plenari i el plenari ja hauré fet les 16 hores mensuals, per tant la gent del Partit Popular podeu estar tranquils que fins a juliol no torne, no? Segons les informacions que he vist en premsa, no? Bé, a nosaltres ens ha sorprès esta moció, no? Ja vam veure en Madrid, quan el Partit Popular va perdre el poder, que va aparèixer el Partit Popular de la manifestació, no? Recorda aquella manifestació contra la possibilitat que les persones homosexuals poguérem contraure matrimoni, no? Recorda aquell moviment, aquella agressivitat que ara m'està recordant per arguments a esta situació actual, no? Jo he vist en la moció del Partit Popular que diu que queremos criterios claros y transparentes. Criterios claros y transparentes. Però vostès saben que se'ls acusa d'haver tingut un sobrecost en la construcció de les escoles de 1.000 milions d'euros? Però vostès saben que tenen una acusació molt greu damunt la taula d'haver-se quedat amb els diners per fer escoles? Però vostès creuen que estàs en disposició de parlar de criterios claros y transparentes? Vostès, si creuen que hi ha alguna il·legalitat, porteu-ho als tribunals, perquè hi ha una sentència molt clara que acaba d'eixir, però bueno, criterios claros y transparentes, amb la que heu liat en la Conselleria d'Educació tots aquests anys, a mi em sembla una falta de respecte. Vostès diuen que s'ha retallat, ara vostès, bueno, en fi, ixen a manifestacions i que se ha recortado, Bueno, la senyora diputada Mercedes Alonso no ha donat ni una dada en la seva exposició. Paraules, ni una dada. Saben per què? Perquè no n'hi ha ni una dada que recolze el seu discurs. És el mateix discurs de quan vostès s'oposaven i es manifestaven contra les bodes de les persones, el matrimoni de les persones del mateix sexe. El mateix discurs, la mateixa demagògia, la mateixa política de pancarta barata. Crec que el Partit Popular s'ha radicalitzat. Miren, saben quantes unitats ha creat este govern? Senyora Mercedes, heu dit perquè no ha dit dades i jo li les vull aportar. Saben quantes unitats ha creat este govern? 404. 404. Saben quantes en la província d'Alacant? 96 més. 96 més. Saben vostès del 2012 al 2015 què van fer? Senyora Mercedes Alonso, saben què van fer? Ho té apuntat en aquest dossier? Ho ha buscat? Vostès van reduir 606 unitats. 606 unitats. Ho torno a repetir. 606 unitats de la pública i de la concertada. Saben quants llocs de treball van acabar vostè? Amb 4.000 llocs de treball. Una cosa li vull comentar. Un lloc de treball en la pública és un lloc de treball en un procés d'oposicions, a diferència de la privada i la concertada. Això són dades. Carregar-se 606 unitats i 4.000 professors i vindre a dir així que perquè un govern ha retallat 12 unitats concertades, 12, que crec que en la província són 5, si no m'equivoque, 12, i les ha retallades perquè legalment no arribaven a la ràtio que requereix la llei. Però vostès què estan demanant? Que la concertada tingui una ràtio inferior a la pública? És el que estan demanant? Això no pot ser. Si un curs de la concertada no té els alumnes per arribar a la ràtio, doncs s'haurà de reduir. O sigui, 12 unitats, tot això que està dient, tot això que he llegit és per 12 unitats menys, que vostès van retallar 606. Senyora Mercedes Alonso, escolten bé, perquè això són dades. És que és vergonyós, és que és lamentable. Bé, miren, resulta que este conseller ha reduït la ràtio que vostès van deixar en 30 en infantil a 25, en uns mesos, la d'ESO a 30 i la de batxillerat a 35. Estem situant la ràtio per debaix de l'època de les retallades i vostès venen així a dir criterios claros y transparentes. O sigui, vostès 1.000 milions d'euros de sobrecost en CIEXA, 606 unitats menys, 4.000 llocs de treball al carrer i venen a dir-nos claros y transparentes, sense ni una dada ha vingut vostè així, sense ni una dada. Parlen de llibertat. No, jo crec que hem sigut permissius amb el temps. 2 minuts, perdona, president. Parlen de llibertat. Escolta'm, la llibertat no és que paguem amb diners públics una educació particular,
La llibertat no és que posem diners públics per a promocionar escoles que separen per sexe els alumnes, per promocionar escoles que volen una educació particular. Així totes les famílies són lliures d'anar a una escola privada, pagar-ho i tindre l'educació particular que vulguen, que ningú prohibeix. Però en la pública les normes són iguals per a tots i per a totes. Per a tots i per a totes. Llibertat sí, però no pagada por todos. No pagada por todos. Ha de saber vostè que la concertada es va crear per allà on no arribava la pública. I si la pública va extenent-se, doncs caldrà que ampliem l'educació pública. Mire, és una cosa molt fàcil. Sap vostè què és l'escola pública? L'escola pública és llibertat. Sap quina llibertat? La llibertat de que qualsevol xiquet o xiqueta, qualsevol xiquet o xiqueta, nasca en la família que nasca, tinga els recursos que tinga, rebrà exactament la mateixa educació que una altra. Això és l'escola pública. Això és el que passa en els països avançats. Això és l'escola pública. Això és llibertat. Que un xiquet que té menys recursos pugui tindre el mateix futur que un xiquet que no els té. D'acord? I li hem posat normes a l'escola concertada? Clar que sí, perquè no podem fer pagar a les famílies per coses que no haurien de pagar i que ho estaven fent.